La societat actual està formada per tres branques. La base és la filosofia grega, això no es pot guanyar, és el dret romà i la religió judeocristiana. Aquests tres elements han format la societat, perquè han donat tres estructures, tres institucions, tres que l'han organitzada. Clar, llavors veure que una d'elles, per exemple, el dret romà, el dret encara avui dia la nostra base, el nostre dret civil, la república, està basat en el dret romà. La Constitució americana es va basar en la Constitució republicana romana. D'una manera, tota una cultura que és la base de la nostra cultura, amb el bo i amb el dolent que tenim. Nosaltres entenem que és un complement a la història, a l'arqueologia i a tot el que es dedica al món antic. També diré que no tot m'ho veu així, i que hi ha molt dogmàtic, sobretot molt professor d'universitat, molt dogmàtic, que creu que això és una fricada i que d'alguna manera el seu model és l'únic. Bé, nosaltres creiem que no, creiem que és una manera de portar a final. I a més a la gent, i a la canalla sobretot, amb els tallers infantils que fem i els grans, els encanta moltíssim i és una manera d'arribar-hi.